Hola, escriptores i escriptors i amants de les lletres en general. Soc Carla Gràcia i això és La Pàgina en Blanc. Quan vam haver de buscar nom per al nostre primer fill, ens va costar molt. Vam decidir que es diria Gael, la meva mare li va dir Joel, la meitat de l'embaràs. Quan ja era una mica més gran i va venir el segon, havíem de buscar nom pel segon. El nostre fill gran li volia posar Gael. I quan li vam dir, home, és que si us cridem Gael, vindreu tots dos. Llavors ell va dir, d'acord, mama, ho entenc, posem-li Gael 2. Desprendre'ns del nom Gael i trobar algun altre nom entre Moisès i Vicenç va ser una tasca difícil. Al final li vam posar Rai. Trobar títol pel vostre llibre, pel vostre fill, si em permeteu, és molt difícil. Avui en parlarem a La Pàgina en Blanc. Avui us donem algunes idees per posar títol als vostres llibres. Parlem amb l'editora Laura Huerga. I us proposem un exercici per jugar amb les vostres obres preferides. Es diu que un llibre és com un fill. No ho és, perquè una vegada et desprens del llibre, doncs fa el seu recorregut, en canvi mai et desprens d'un fill, però sí que és veritat que tot el procés de concepció és molt més llarg. I una vegada les has escrit i estàs allà tot orgullós de que te les publicaran, de fet te les publiquen, les posen a la llibreria i un 80% de les possibilitats que tens de que un lector et compri el llibre no depèn dels 5 anys que hagis treballat en la novel·la. Depèn dels poquets dies que tens per pensar en el nom, en el títol del llibre i en la seva portada. Avui us dono 5 possibilitats per triar el títol del vostre llibre. Possibilitat número 1, la més evident. Moltes vegades la història la porta el personatge. El personatge principal o a vegades l'antagonista són tan importants que porten el títol del llibre. I és una bona opció si no sabeu quin títol posar. Posar el nom del vostre personatge. Exemples que tinguem en la literatura universal. Jane Eyre, de Charlotte Bronte, Anna Karenina, de Tolstoi, Madame Bovary, de Flaubert, Emma, de Jane Austen. En tenim molts d'exemples i funcionen. Número 2. Un altre dels elements més importants en una història és l'espai on passa aquesta història. On passa la teva història? Pot ser que tingui un nom diferent, interessant? Pot ser que sigui un personatge més de la història? Si és així, un bon títol per la teva novel·la és el nom del lloc on passen els fets. Per exemple, La casa lúgubre, de Dickens, La plaça del diamant, de Mercè Rodoreda, Cecil Beach, de Ian McEwan, o Mansfield Park, de Jane Austen, per exemple. Estratègia número 3. Informar el lector del que es trobarà en aquella història. Aquest tipus de títol era molt posat en el segle XVII o fins i tot abans i en el segle XVIII. De què parlarà aquest llibre? Doncs de les aventures de l'amant de Lady Chatterley, el viatge al centre de la Terra, de Verne, o els viatges a la terra de Kublai Khan, de Marco Polo. Serien descriptius. Una bona opció per atrapar l'atenció del lector o del possible comprador és agafar una cita, un diàleg, una frase que passi dins de la història i posar-lo com a títol. És el cas de la sèrie juvenil del Flanagan. No sé si el recordeu, d'Andreu Martín i Jaume Rivera, que a mi la veritat és que quan era joveneta m'agradaven moltíssim. I tenim títols com No demanis llobarro fora de temporada, un títol graciós que a més forma part del llibre, o No te'n rentis les mans, Flanagan. Una mica més potents des de la literatura d'adult. Per exemple, Com fer-se fastigosament ric a l'Àsia emergent. Aquest el vam recomanar en el seu moment i el títol és molt bo, forma part del llibre i es posa com a títol també. O una frase una mica més profunda, més potent, seria, per exemple, I am dynamite, és una frase que deia sobre ell mateix Nietzsche, que es va posar com a títol de la biografia fantàstica, que us la recomano, de Supre Dio
i ara potser no ho he dit bé, supridor, sobre la vida de Nietzsche. Els títols del llibre també ajuden a anar una mica més enllà de la lectura del llibre. És com quan escrius un microrelat i el títol mateix ja forma part del microrelat i li diu al lector: això llegeix-ho en aquesta direcció. El perquè de tot plegat, del Quim Monzó, parla justament de com llegir tot aquest conjunt de relats que semblarien que són molt separats els uns dels altres i que parlen d'això, del perquè, del que hi ha en el fons de tot plegat. El silenci dels arbres, d'Eduard Márquez, fantàstica novel·la sobre la guerra dels Balcans, sobre la sensibilitat, la música, el que és l'amor, la supervivència en un entorn hostil, solitud, de Víctor Català, no? La lectura del que viu la protagonista d'aquesta història. Por, de Zweig, Mort a Venècia, aquesta lluita entre l'amor i la mort. O Els Miserables. De qui està parlant Víctor Hugo quan parla dels miserables? Qui són els miserables? Probablement els miserables són aquells que no senten l'amor, perquè la cita primera del llibre de Víctor Hugo és: estimeu-vos molt, això és l'únic que importa, no? I qui són els miserables? Els que no aconsegueixen estimar-se. Pa negre, d'Emili Teixidor. Sí, és veritat, pa negre és el que menjaven la gent sense diners durant la guerra, o la majoria de gent durant la guerra, però també està parlant d'una transformació d'un nen que vol fugir d'aquest pa negre i fa una transformació final que, si no l'heu llegit, és fantàstic. Seria un d'aquests narradors mentiders, una mica, que t'enganyen fins al final, no? Jo us diria, primera estratègia, intenteu trobar aquest concepte que va més enllà de la vostra història. Si no el trobeu, busqueu els altres recursos, que són més simples, més lineals, però que a vegades funcionen i funcionen molt bé. Al final, el títol ha de ser una porta d'accés al vostre llibre. Sigueu directes, sigueu clars, i si a més trobeu una imatge, un títol que vagi una mica més enllà, a per totes. A vegades, quan us parlo de com escriure, de com decidir, com per exemple ara, com decidir el títol d'un llibre, sembla que sigui molt fàcil, que jo m'enrenti les mans, no, el que heu de fer és això, això i allò. No, és que jo ho passo malament com tots vosaltres. I us explicaré, per tant, els processos que he dut jo a l'hora de decidir els títols dels meus llibres. 7 dies de gràcia va ser la meva primera novel·la. Potser va ser el primer llibre, la primera idea que vaig tenir, perquè són 7 dies, no? Però després deia, gràcia, no, que no es pensin que són 7 dies amb mi, no? I llavors aquí vaig tenir tota una conversa amb mi mateixa. Per mi l'abisme, abans de dir-se l'abisme, es deia les incorreccions. I clar, el títol va portar tota una sèrie de reflexions. Vam estar treballant molt al títol amb el meu amic i mestre Eduard Márquez, que em va ajudar molt a buscar altres possibilitats. Per què? Perquè ens recordava molt a les correccions de Franzen. Per no assemblar-nos a una altra novel·la, vaig buscar una alternativa. I va ser des de l'editorial, la Pilar Maurell, justament des d'Univers, que va proposar aquest títol, l'abisme, juntament amb el meu editor, el Iago Fernández, i realment era aquest concepte que anava una mica més enllà, l'abisme davant de moltes decisions que ha de prendre el protagonista, l'Octavi, i l'abisme d'aquelles coses que han quedat en el buit en el passat, no? I la portada, a més de l'Ignasi Font, doncs va ser tot junt un concepte fantàstic. I per últim, ens recordaran, tampoc s'havia de dir així d'entrada es deia 2 weeks, les 2 setmanes que van passar junts Goethe i Schiller en aquesta casa. Quedava molt reduït el que finalment era aquesta sinfonia, que és aquesta novel·la, no? Llavors vam buscar un títol alternatiu, que va ser They Will Remember Us, i és el que es va quedar, no? Perquè en un moment donat ho diu, Goethe ho diu, que ens recordaran, i també és la seva obsessió, és a dir, l'obsessió de Goethe és que el recordin, i jo el motiu pel qual el vaig posar és per recordar les dones que els van fer possibles. Per tant, és un concepte una mica més enllà, però al mateix temps és una cita. Jo el que us diria és: escolteu
els vostres editors i editores, escolteu l'equip que entén de la venda, perquè vosaltres potser hi enteneu molt de l'escriptura i de la vostra història, però de quines són les tendències, què és el que s'està venent, què és el que passa durant tot el procés fins a l'arribada del teu llibre en el lector, d'això hi entenen més els editors. Si tu has escollit una editorial i confies en aquesta editorial, també deixa't aconsellar per ells, perquè segur tindran grans aportacions a fer-te. Avui us portem teatre, perquè portem ja uns dies que portem novel·la i també ens agrada poder tocar altres gèneres dins de la narrativa. I us porto aquesta història, Justícia, de Guillem Clua. Guillem Clua és un dels grans dramaturgs que tenim a casa nostra i ha fet molta producció, tant en dramatúrgia com en d'altres adaptacions, en guions de cinema, de televisió. La primera escena és fonamental per l'estudi de l'escriptura. Samuel Gallard, sol a l'escenari, dempeus davant d'un banc de fusta amb reclinatori. Escolta missa atentament. Porta un vestit elegant, de diumenge. En un moment donat es fa el senyal de la creu, en un murmuri, en nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Tots els altres intèrprets l'envolten en diferents parts de l'escenari. Per uns instants l'observen, fins que es posen a parlar a públic. Mentre ho fan, Samuel Gallard no és conscient de la seva presència i continua amb la seva litúrgia de gestos. Ara s'agenolla, ara resa, ara s'alça de nou. Actor 2. El moment precís. Quin és el moment precís? De tots els instants que conformen una vida, quin moment triaríeu per començar a explicar-la? Això hem de fer? Per això ens han fet venir. Per trobar el moment precís. I tots els que venen després, o abans. Cal trobar el moment precís per explicar la vida d'en Samuel Gallard. El jutge Samuel Gallard. El diputat del Parlament de Catalunya, Samuel Gallard. El catedràtic de dret penal, Samuel Gallard. El pare de família modèlic, Samuel Gallard. Samuel Gallard, tertulià de referència als matins de televisió de Catalunya. Samuel Gallard, creu de Sant Jordi. Samuel Gallard, sempre envoltat de merda, però mai esquitxat. No hauria de ser difícil explicar la vida d'un personatge tan notable. Els mostra un llibre, L'actriu 3. Potser això ens pot ajudar. Les seves memòries, escrites per ell mateix, de principi a final, i treu 2 llibres més, en 3 volums. Com comença ell? A veure, pàgina 1. Li agafa un llibre i llegeix. Vaig néixer a la clínica de Santa Madrona de l'Eixample, barceloní, un 12 de febrer del 1945. Molt original començar pel seu naixement. És un principi. No volem només un principi. Amb un principi no n'hi ha prou. Un principi no explica qui ets. Perquè al principi no ets res de res. Necessitem el moment precís. Aquell instant únic entre milions d'altres instants que ho resumeix tot. Un moment revelador, gairebé diví. Una escletxa de llum en una boira de fang. El segon exacte en què la vida et mira de fit i et diu: això és el que ets. A veure, quin dia és avui? 13 de febrer del 2020. Passen pocs minuts de les 8 del vespre. El jutge Samuel Gallard és a missa, a la parròquia de la Puríssima Concepció del carrer Aragó de Barcelona. Però no és una missa qualsevol. És una cerimònia organitzada per la seva família. Avui és una ocasió especial. Avui es jubila. Doncs comencem per aquí. És un moment prou significatiu. No, no pot ser. Per què no? No és el moment precís. Comences a fer-te una mica pesat amb això del moment precís. És que ho hem de fer bé. No és cap caprici. Només cal observar-lo atentament. Si mires prou temps una persona, sempre li acabes veient un trosset de l'ànima. Una espurna d'allò que és realment. Una espurna. I ja en tindrem prou amb una espurna? Una espurna pot il·luminar una vida sencera. Una espurna ho pot cremar tot. I si se'ns escapa?
I si no parem prou atenció i aquesta espurna passa davant dels nostres nassos sense que ens n'adonem? I si s'apaga abans que la puguem ni tan sols veure? En això té raó. A molta gent li passa. I no només a la gent, li pot passar a un país sencer. Estigues tranquil. Estic segura que trobarem el moment precís. Per això som aquí. Per això ens han fet venir. I per això us han fet venir a vosaltres com a escriptors i escriptores. Per trobar el moment precís on comença la vostra història. Que no és el moment precís on comença la història del vostre personatge, la vida del vostre personatge. És el moment precís on aquella obra ha de començar, on ha de començar a tramar tot el que vindrà després, on ha d'atrapar el lector. La Laura Huerga treballava en un món molt allunyat de la cultura, però la seva passió pels llibres la va portar a fundar Raig Verd, una editorial que s'ha guanyat un nom destacat en l'escenari independent de casa nostra. Com vas tenir la visió en aquell moment, que les coses semblaven tan sòlides, de fer aquest canvi i de crear Raig Verd? Et diria que la necessitat aquesta, no?, de respondre amb la meva acció personal, amb la meva pròpia activitat, en el meu propi espai petit, allò d'incidir en allò proper, perquè si tots incidim en allò proper, doncs potser portem a un gran canvi. I amb aquesta idea vaig decidir canviar de vida i sí, treballava en una agència de borsa, tenia una molt bona feina, molt ben pagada, molt bon horari, però una feina que no aportava res positiu a la societat ni a mi mateixa. Llavors vaig decidir que una editorial podia ser un canvi transformador, un canvi a millor i que com a mínim no faríem cap mal al món. En tot cas, si podíem aportar algun granet de sorra en positiu, és la nostra voluntat, diguéssim. I en algun moment en aquest procés has dit, què vaig fer, no? Cada dia. Cada dia hi ha un moment, a vegades dura més, de vegades dura menys, però cada dia hi ha un moment que dic on em vaig ficar, no? Perquè al final jo tenia una feina on et deia, cobrava molt bé, treballava un horari de 8 hores i a les 6 estava a casa. I vaig passar a tenir una feina on l'autoexplotació és la meva quotidianitat, on el sou és més aviat precari i la meva situació també, però és una feina que m'omple, que em fa feliç i el dubte sempre hi és, el risc també, la incertesa, però jo crec que això també forma part de la vida, no? A mi m'agrada Raig Verd perquè no són els llibres habituals, no? Sempre va una mica més enllà. Sí, és el que volem, o sigui, jo crec que ho has definit molt bé. Volem sorprendre els lectors i volem, i a vegades són autors potser més coneguts, com Úrsula K. Le Guin o Juan José Sáez, però sempre quan són coneguts tenen aquest punt experimental i aquest punt de en el seu moment haver arriscat molt, en el seu moment haver portat la literatura dels marges al centre, el d'haver fet una exploració formal del que s'estava fent. La Le Guin, per exemple, va desafiar tot el que s'estava fent en fantasia, que era pura èpica i pura guerra, i va dir no, jo vull parlar de l'ésser humà. I necessitem d'alguna manera de fugir al blanc i al negre, no? De fugir a aquesta polarització constant. Tu quan reps una veu nova, un manuscrit nou, què li demanes a aquell manuscrit per dir vaig arriscar per publicar? Et diria que són moltes variables i si et soc sincera, una d'aquestes variables pot ser l'humor amb què obro aquell email en aquell moment. El que m'ha passat tot just abans. O sigui, crec que per ser escriptor s'ha de ser persistent, s'ha de lluitar molt, s'ha de creure en el que es fa, malgrat et puguin rebutjar tots els manuscrits que presentes. A part, a Raig Verd no publiquem molts títols l'any, o sigui que no només respon al que m'agrada, sinó a la diversitat dels textos que vull presentar. Clar. I no només això, a més respon a que doncs, potser això ho acabo de fer, o potser això ja tinc un projecte que faré, o potser això no vull fer ara. Llavors, clar, al final són tantes variables de les quals depèn que aquell manuscrit tingui un espai, si del volum de manuscrits que se'm presenten cada setmana
jo n'acabo publicant 2 l'any originals, pots imaginar-te, és que és evident que rebutjo manuscrits que són bons, igual que el rebutjo de dolents, però això ja ni entro. Jo crec que és això, persistència i creure en la feina que es fa malgrat el rebuig de l'editorial. Aquest serà un Sant Jordi sense mascareta. Com es presenta? I nosaltres la celebrem amb els lectors, o sigui, nosaltres sortim al carrer i anem allà amb els nostres llibres i a mi em veureu allà, igual que molts editors i molts llibreters, evidentment, doncs a explicar i defensar els nostres llibres perquè els pugueu conèixer, els que no conegueu, els que no ho conegueu, i perquè els podeu trobar, els que no els podeu trobar en un altre lloc, no? La plaça del Diamant, Chesil Beach o Mansfield Park són alguns dels meus llibres preferits. I si en lloc de dir-se la plaça del Diamant es digués la Colometa? O s'hagués dit el temps que la Colometa va necessitar per sobreviure? Què hauria passat? O Mansfield Park. Si no s'hagués dit Mansfield Park i s'hagués dit el temps convulsos de la protagonista d'aquesta novel·la que coneixereu breument i aquells llargs títols d'aquella època. O Chesil Beach s'hagués dit una nit o una nit de noces. Avui us proposo un exercici ben curiós. Canvieu el títol de 3 llibres que us agradin. Com haurien pogut dir-se? Doncs fins aquí el programa d'avui de la Pàgina en Blanc. Sabeu que podeu recuperar tots els programes anteriors a través de FibraCat TV a la carta o a les meves xarxes socials. No desespereu. Posar títols és difícil, escriure és difícil, però us en sortireu. Seguiu escrivint i ho veureu.